Són les 6:33 de la vesprada. Tinc ací al meu costat a dos acompanyants que em fa molta il·lusió, especial il·lusió, parlar amb ells, perquè de veritat que obrirem, no, el món del cine a altres perspectives, no? Podríem deixar-ho ahí i ara vos anirem contant. Així al meu costat tinc el valencià cineasta Miguel Ángel Font, que podríem dir que és l'únic cineasta que fa cine inclusiu d'Espanya. Podríem dir-ho ben orgullosos, ¿no? També, Miguel Ángel. Sí, y con la esperanza de que poco a poco haya más. Correcte. Ahir el tenim així perquè vas estrenar un curtmetratge, Tiempo de Blues, al Palau de la Música. Va ser tot un èxit i, clar, volem centrar-nos exclusivament també, a banda de néixer curt, que ara ens contaràs una miqueta més, per a que la gent ho entenga a casa, què és el cine inclusiu i per què aquesta importància, perquè ja portes més de 50 produccions audiovisuals clavant-li canya, no, al cine inclusiu, que ara ens contaràs què és. Sí, lo que yo defiendo es que cuantas más personas se formen y aprendan a que existen otras condiciones y otras formas de percibir la cultura, en mi caso de lo que me dedico, pues sabiendo esto me he formado para hacer que mis obras desde el guión tengan elementos que permitan a las personas con discapacidad disfrutar más del cine. Correcte. I ahí és quan entra un aficionat també del cine i també seguidor teu que ahir va acudir a esta estrena de Tiempo de Blues, este curtmetratge de Miguel Ángel, que és Mario Raúl Martínez, que és actualment el primer sorsec en dedicar-se a fer carreres d'ultradistància. A veure si ho dic bé. I a més, és que, Mario, tens més d'1 milió de seguidors a Instagram, mous moltíssim el que el passa i el que no n'hi ha fronteres, no?, per aconseguir tots els reptes que tu vols. Exacto, las fronteras se las pone cada uno mismo. O sea que nada, ahí estamos tratando de visibilizar y nada, y cada año pues intentar... Un poco más, ¿no? Sí, un poquito más cada vez. Ahir vas acudir a esta estrena de Tiempo de Blues de Miguel Ángel i ahir es vau conèixer i també vau crear una espècie de relació, no? També un poc de futur, perquè realment tu també fas el cinema per a ells. Sí, además, bueno, por un lado me gustó invitar a Mario a que viniera y compartiera quién es, porque cuando empecé a trabajar con temas de discapacidad y bueno, pues el primer colectivo que me acogió fue el colectivo de personas sordociegas. De hecho, fueron las primeras que me enseñaron un poquito de lengua de signos. Entonces, siempre que veo un bastón rojo y blanco, pues intento invitar a estas personas y además Mario fue la única persona sordociega que vino ayer. Sí que suelen venir a nuestras cosas, pero ayer fue Mario y le dije, oye, pues ven y... Clar. I per què el vas interessar per fer este tipus de cinema? Bueno, considero que es muy fuerte que de repente un día te levantas y dices, mi trabajo no llega a todo el mundo. Y yo soy un comunicador. Correcte. Entonces... No estem fent bé la faena, no? Si al final no arribem a tot el món, no? Entonces fue una motivación, digamos, profesional, pero que tocó por dentro mi parte personal. Mario, que important, no?, que hi hagi persones, directors de cine, gent que es dediqui i que falla també per a que vosaltres pugueu tindre al final una vida comuna, com és anar al cinema, com és poder gaudir d'una pel·lícula, d'un curtmetratge, en este cas, el d'ahir, ¿no? Es de agrair también, ¿no? Sí, sí, además de verdad, o sea que gracias a este tipo de iniciativas nosotros podemos disfrutar de algo tan sencillo como es una película. ¿Com va ser l'estrena? Com va ser? Buah, para mí es maravilloso, porque Sí. sentí la película, sí, sí. Com va ser? O sea, com és que ho sentixes? O sea, com estava preparada? Pues tenía muchísima autodescripción, que normalmente en las escenas de película, cuando está sucediendo una escena, se queda todo en silencio y nosotros nos perdemos. Clar. Y en todo momento había una autodescripción que a mí me hacía estar dentro de la película. Que bé, que bé. Sí, sí. El va agradar? Sí, muchísimo, muchísimo. Sí, me emocioné bastante. Sí, el vas emocionar, perquè és una Sí. història que naix també, Miguel Ángel, d'un moment personal delicat i a més d'una xiqueta menudeta que encara ens toca una miqueta més el cor, no? Sí, al final Tiempo de Blues es una historia universal en la que una niña pues tiene a su abuelo muy malito y no sabe qué está sintiendo exactamente y bueno, pues a través de la música aprende una serie de valores de la mano, bueno, nuestro actor ha sido José Manuel Casañ, el cantante de Seguridad Social. Claro. Entonces, a través de la música y Qué a través guay. de la voz de Casañ, pues la niña aprende a que la vida son fases y que a veces la muerte... També forma part de la vida, no? Sense la vida no hi ha mort i sense la mort no hi ha vida. Totalment. Això està clar. Anem a escoltar com és una pel·lícula d'aquest tipus, perquè ens agradaria submergir-nos un poc en l'experiència que vam viure ahir. Tiene estrofas, estribillo, es solo de guitarra.
Y para que la melodía suene perfecta, tiene que pasar por todos los acordes, sin miedo. Hablan sobre el escenario, envueltos en humo y penumbra. Uau! De noche, una farola brilla entre los La veritat árboles és de un que parque. sona de categoria. Eixa veu que estem escoltant, tan melòdica, no, d'este actor, no, d'este actor de doblatge, sona molt greu, també t'introduïx, no?, perquè està molt ben doblada i al final no és una audioguia com les que escoltem en televisió, que està feta un poc més en intel·ligència artificial. Això té un sentit, no?, i té un sentiment, que és el més important per a vosaltres també, Mario. Claro, sí, al final es eso, te llega al corazón directamente y te hace sentir la película, o sea, es muy bonito. Continuarem, no?, treballant per fer cinema inclusiu, per fer que la nostra professió com a comunicadors arribe a tot el món, ¿no, Miguel Ángel? Sí, de hecho ayer aprovechamos también para anunciar que hemos preparado una película, la primera película que va a hablar sobre accesibilidad audiovisual, para que cuando entres, aunque no sepas nada, salgas y seas un especialista y puedas cambiar un poquito tu entorno, y si todos cambiamos un poquito, el mundo cambia. Que bé, que bé. Amb aquesta frase ens quedem. Moltíssimes gràcies, Miguel Ángel Font, per fer este cinema, per vindre i també fer-nos entendre, no?, que hem d'arribar a tot el món. En este cas, Mario Raúl, també moltíssimes gràcies per vindre. Sabem que tens un rècord mundial que estàs preparant-te, així que estarem ben atents, eh? Els seguirem aquestes cametes que corren molt, que corren molt. No sé si t'arribarem a agarrar, eh?